elenco. Quina meravella, moltes gràcies. Fins aquí la gala Catalunya Aixeca el taló. Molt bé. Estàs molt guapa, eh? Gràcies. Guanyes molt així vestida. Sí. Ui, què passa? Un moment, què passa? Estan ballant. Allà hi ha gent ballant. Hi ha gent ballant? No, baixeu la música, que estem parlant. És que anem a... Volen ballar. Volen ballar? Balleu, balleu, Doncs vinga, balleu. que tothom balli. Ara sí, la gala Catalunya Aixeca el taló. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins aquí, però recordeu que heu d'anar al teatre. Us deixem en Cracòvia, però veniu al teatre, al teatre. Sisplau, veniu al teatre, us estimem.